Des de la població de Xiquian, on ens podem aprovisionar de tot el que és necessari per a iniciar el trekking, carreguem la furgoneta amb les tendes, motxilles, sacs, gallines, creïlles i tot tipus de materials i ens dirigim per un camí de cabres cap a la xicoteta població de Llamac, punt d'inici final del nostre trekking.